Són les dues. Un nou atemptat terrorista. OPA ha fet esclatar una bomba d'entre 3 i 5 quilos d'explosius al País Basc aquesta matinada. L'han col·locat a l'empresa constructora Menabar, situada a Sarsut, a Guipúscoa, adjudicatària de les obres del tren d'alta velocitat. Hi ha 3 ferits lleus, 2 arzaines i un veí. Les forces polítiques basques, patronals i sindicats han condemnat de manera unànime l'atemptat. I no deixem de banda el País Basc perquè la pluja que està caient ha desbordat rius i ha inundat carrers i carreteres, sobretot a Biscaia. Els bombers han hagut de desallotjar els afectats en barques. Un autobús ha volcat a Saragossa i hi ha 3 morts i 11 ferits. Sembla que la causa és que un turisme ha envaït el carril i ha topat amb l'autobús. Hi viatjaven 18 persones, tots d'una mateixa família i veïnes d'una localitat alavesa que tornaven d'un casament. El president del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero, s'ha compromès a fer que el preu de la llum s'acosti a la pujada de la inflació i no a l'11,3% proposat per la Comissió Nacional de l'Energia. Zapatero també ha qualificat d'increïble que els sectors de l'Església Catòlica els acusin de perseguir la llibertat religiosa. I en referència a aquest tema, l'arcabisbe de Barcelona, Martínez Sistac, ha afirmat que programes radiofònics, com el de Jiménez Los Santos, fomenten l'agitació i la crispació i contribueixen a la desafecció respecte a l'Església. El Festival de Música Independent Primavera Sound tanca amb èxit i han assistit 60.000 persones, una xifra similar a la... Atentos, dorsales, número 43, 18, 45, 48 y 40, a tomar parrilla. Acaba de començar la cursa de MotoGP a Mugello en 2. Tarda ennuvolada amb pluges i tempestes a tot el territori, serà d'intensa sobretot al centre i al nord del país. A Barcelona hi ha 17 graus, també a Palma i 16 a Perpinyà. Moltes gràcies, Núria Carné. Bona tarda, agafarem el paraigües, tu. No et separis ni un moment de Ràdio Flashback. No em separo ni un moment de Ràdio Flashback. A Flashback posa la millor música. Flashback. 4 hores en contacte permanent. Totes les cançons són bones.